M'ajudaria. He de prendre una decisió important. El nouvingut es va alçar de la butaca i va donar un parell de voltes a l'habitació. Si no sabem per què hi som, digué, costa de saber què hi fem. És l'actriu Carme Pla, que porta una selecció d'alguns dels contes de Pere Calders, un espectacle que porta per títol Contes sorneguers de Pere Calders i que va néixer fa 2 anys amb motiu del centenari del naixement de l'escriptor català. Ha estat un problema seleccionar els contes perquè en té molts i de molt bons. Aleshores, bé, he fet una selecció, però bueno, en té moltíssims, es podrien fer una pila d'espectacles d'en Pere Calders. Arriba ara amb aquests relats a la Biblioteca de Valldoreix, amb un espectacle de petit format. És una mena de monòleg, no? Molt senzill, amb una posta en escena molt senzilleta. L'actriu, membre de la companyia T de Teatre, ha tirat endavant aquest projecte personal i ha comptat amb el suport de 2 persones de la mateixa companyia, la Marta Pérez, de la direcció, i la Mamen Bucal, vestuari. Un espectacle que ha voltat per diferents espais, entre ells, instituts. He fet alguna actuació en algun institut, que està molt bé també perquè els nanos que comencen, que tenen com a lectura obligatòria Pere Calders, sempre que hi ha una lectura obligatòria és com un rotllo patatero, i en canvi quan el veuen representat i així, doncs veuen que és un home que explica coses molt divertides, no? Molt interessants. El públic ha assistit atent a les històries d'un dels escriptors de més renom de la cultura catalana. Diu Carme Pla que aquest format, el d'explicar històries, no passa mai de moda. Una cosa que no morirà mai, perquè el fet d'explicar una història i que la gent l'escolti és una cosa ancestral que es fa ja des de fa milions d'anys, bueno, milions no ho sé, però des de fa molts anys, i que penso que no es deixarà de fer mai. I no només és pels nens petits, els adults, també ens agrada que ens expliquin històries. Si aquestes històries, a més, estan ben escrites, no? I ens expliquen coses que ens fan divertir, reflexionar o entretenir, doncs ja està bé, no? I penso que és una cosa que no morirà mai, que això es pot fer sempre, tota la vida. Natania va morir un dia a mitja tarda i de moment no va voler dir res a ningú. La seva dona patia del cor i un disgust li hauria estat dolent. De manera que Nathaniel va fer un esforç quedant-se quiet al llit, prement la flassada entre les mans i procurant que no se li envidriés la mirada.